Des d'aquesta matinada ha quedat activat el Pla Alfa 3 de restricció d'accés al Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Obac. La mesura de la xarxa de parcs naturals de la Diputació de Barcelona l'ha determinat el Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural a causa de la previsió d'altes temperatures i alt risc d'incendi forestal pels propers dies. El Pla Alfa 3, recordem, és el més alt dins del procediment operatiu establert pel cos d'agents rurals per definir les actuacions de vigilància i prevenció d'incendis forestals. La seva aplicació comporta el tancament de totes les zones d'aparcament que donen accés al Parc Natural de Sant Llorenç del Munt. A més, comporta la regulació dels accessos, així com de les pistes forestals que es troben a l'entorn d'aquest espai natural. Davant l'elevat risc d'incendi forestal, l'Ajuntament de Terrassa també ha activat el Pla d'Emergència Municipal en fase d'alerta. L'activació del Pla Alfa 3 per part dels agents rurals respon al mapa de perill diari d'incendi forestal i altres eines d'anàlisi de risc. En funció de les situacions de perill, es gradua en una escala de 4 nivells operatius, de 0 a 3 per cada comarca. A més de Sant Llorenç del Munt i l'Obac, l'alerta Pla Alfa 3 també s'ha aplicat als parcs naturals del Garraf, Olèrdola i Foix.